Tot comença una mica abans d'aixecar el recinte i amb el naixement del Sindicat Agrícola de Vilaseca el 1917. Els socis compren al comte de Sicar, el del castell veí, els terrenys on construir un celler. El projecte s'encarrega a Pere Domènech i Roure, el mateix que una dècada posterior dissenyaria l'estadi de Montjuïc per l'exposició internacional del 29. El celler noucentista va erigir-se en pedra de Sauló de les Garrigues i l'obra va comptar amb la participació de la pràctica totalitat de contractistes i paletes de Vilaseca. El 1920 ja s'hi va rebre la collita. Durant la verema, els carros feien cua per descarregar les portadores del raïm. Cadascun abocava el producte per pesar-lo, fer-ne el grau i apuntar les dades en una cartolina que es guardava a la faixa o al sarró. Grans i petits també esperaven amb paciència per adquirir el vi. Davant, el carrer de Castillejos, al lateral el camí que el separava del mateix castell i darrere tot camp, posteriorment l'esplanada del cos de Sant Antoni i actualment una urbanització residencial. El 2005 l'Ajuntament va decidir destinar l'edifici a usos culturals, però encara hauria de completar-se un llarg període d'inactivitat fins l'arribada de fons europeus per la seva reutilització. Abans, però, el celler va ser testimoni en primera persona de la transformació de l'entorn. Per exemple, de la caiguda del mur perimetral del castell el 2015, el darrer obstacle físic per englobar l'ara conegut com a parc cultural. Dos anys abans, el 2013, a la tele vam explicar que el consistori pretenia comprar el celler ja destapat de l'antiga fàbrica de gas. La volta del sardinell, l'encadellat o la pèndula, la terminologia d'alguns dels elements del recinte i que caldrà fer un esforç per conservar en la memòria col·lectiva local. A moltes de les fotografies, totes extretes de la plana de Facebook Vilaseca Antiga, es contemplen els camins i passadissos sobre les tines, ara ja desaparegudes. 105 anys de trajectòria per encetar una nova etapa.